L'Observatori Dona, Empresa i Economia de la Càmera de Comerç de Barcelona ha estat 12 anys creant indicadors econòmics en clau de gènere per demostrar la situació de les dones, la bretxa salarial, el sostre de vidre, les dificultats que tenen les dones per compaginar treball i família, la manca de corresponsabilitat dels homes amb aquest afer. Ara, amb aquesta crisi del coronavirus, que és una crisi econòmica i social i que és una crisi sense precedents, estem en un canvi de paradigma importantíssim, que és una oportunitat també per les dones. Nosaltres creiem que s'ha de posar a sobre la taula, en el centre de la societat, les persones, la cura de les persones i saber compaginar el treball productiu amb el treball reproductiu, que és el que fem totes les persones, el que fem les dones, creant vida i tenint cura de la vida. Per això, avui, nosaltres volem unes transformacions que no s'han fet durant aquests anys de retallades, unes escoles gratuïtes, escoles bressol gratuïtes, uns horaris i una reforma horària que se n'ha parlat molt però no s'ha fet, una reducció de jornades laborals, sobretot presencials, aprofitar el teletreball i aprofitar que ara també podem fer un canvi important amb la crisi energètica i amb la crisi que tenim ecològica. Per tant, que des de l'Observatori reclamem unes reformes ràpides, unes transformacions estructurals, econòmiques i socials ràpides i crear un comitè de crisi de feministes professionals que ajudin a veure de quina manera podem sortir-ne tots i totes d'aquesta crisi econòmica i social.